El dissabte, dia 13 de febrer, a les 2 de la matinada, fa tot just 2 mesos i mig, pocs minuts després de deixar l'escenari en un concert que feien a Vilafranca del Penedès, ens va deixar el Carles Sabater. La desaparició d'un dels músics més emblemàtics del rock català va deixar orfes no només al seu company de grup, en Pep Sala, sinó també companys i amics del món del teatre i també milers de fans del grup Sau. Aquesta tarda tenim l'oportunitat de parlar-ne amb Pep Sala. Benvingut, Pep, bona tarda. Amb motiu de l'homenatge que demà es farà al Palau Sant Jordi de Barcelona. Però, a més del Pep Sala, del seu company de grup, també ens acompanyen amics i persones que el coneixien de prop, algunes que van treballar amb ells, altres que el coneixien d'anar a veure els seus concerts perquè eren uns fans d'ells. D'una banda, ha vingut Joan Lluís Botzo. Joan Lluís, benvingut, bona tarda. Gràcies. El Joan Lluís Botzo coneixia molt bé el Carles Sabater perquè va treballar de Goll de Gom i, a més, doncs, van compartir molts moments junts, com d'aquest moment ens explicarà. Qui també ens acompanya aquesta tarda és una dona que no fa molta estona vostès acaben de veure, és la Marta Calvó. Com estàs, Marta? Molt bé, gràcies. La Marta Calvó va coincidir amb el Carles Sabater, estudiant junts a l'Institut del Teatre, però també va coincidir amb ell en una sèrie que es feia a TV3 i que possiblement molts de vostès recordaran, la sèrie Sitges. I era una persona que, com poden imaginar, tenia molta relació amb el Carles. Gràcies per haver vingut, Marta. De res. També saludem aquesta tarda un home que coneixia bé el Carles, que coneixia bé el grup Sau i que, a més, coneixia tot l'esperit de les lletres i cançons d'aquest grup del rock català. És en Pep Blai. Com estàs? Bona tarda, benvingut. Bona tarda. És crític musical del diari. Ui, això són paraules molt grans. No? Com vols que et defineixi? Bueno, faig crítica, però és que això de crítica és com una paraula una mica lletja, no? Periodista musical, és millor. Millor periodista musical? Clar. Bé, el Carles tinc entès que criticava molt els crítics, després en parlarem. Sí, sí. És cert? I tant. És cert, després m'ho expliques. Marta Pic, com estàs? Bona tarda. Hola, bona tarda. La Marta Pic era des dels inicis, de fet, va ser una persona que va formar part d'un grup de fans que es va crear de Sau, que era Clam Sau, és així, Clam, no? Clam Sau, sí. Des dels inicis, oi, Marta? Des dels inicis, sí. Van haver diverses etapes, però des dels inicis, des del 91 exactament. Enric Castells, com estàs? Bona tarda. Hola, què tal? Des de quan formaves part de Clam Sau, del mateix grup de fans que la Marta? Més o menys 93-94, per aquelles dates, doncs, vaig, quan va ser que vaig començar a interessar-me pel grup, i aleshores, doncs, automàticament vaig voler, doncs, connectar, doncs, amb gent, doncs, que també estigués a prop d'ell. Doncs ara en parlarem, si em permeteu, primer volem parlar una estona amb el Pep Sala. Com estàs? Bé, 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 de bonit. Va prendre un concert per demà. I al marge del concert? Bé, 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 jo crec que tenim la sort de tenir tothom d'una família i, no sé, la meva s'ha portat fantàsticament bé, no? Però tenim una altra família que és la banda, no? La banda de músics que és, són la gent que l'estàs cada dia més, no? I jo esperava molt d'ells i han superat totes les previsions, no? Són, han demostrat que són senyors com la catedral. I a més tota la gent que et dona suport permanentment, no? Fa que aquestes històries, diguem-ne, siguin més fàcils de portar, no? Ja. 12 anys amb Sau, 12 anys amb Carles Sabater, 12, creiem 12? Bé, 12 públicament, no? Però que vam començar pràcticament... Jo seríem 12 des del primer disc, però des de, serien 15 o no? 15. 17. I què en queda de tot allò? Uf, moltes coses. Queden milions de records, molta música, milions d'històries viscudes i compartides amb molta altra gent, també, no? Queden objectes, no? Entrades de concerts, no? Que l'altre dia ens vam trobar unes entrades, no? Just, recordes aquest concert? Queden un pilot d'històries que franca, que la vida mai més torna a ser igual, no? Què compartíeu amb el Carles? Perquè la vostra relació era sòlida, més que sòlida. Saps què passa? Que només érem dos, pràcticament, no? A part de l'Oriana a la banda, però els dos, doncs, tens dues opcions, no? Portar-ho bé malament, no? I érem... La relació era molt civilitzada, no? I hi havia molt respecte. Aleshores, això et permetia compartir situacions molt bèsties, molt bones, molt dolentes. I, clar, a la llarga, doncs, la relació d'aquestes dues persones és molt més important que fins i tot que la feina que fan, no? La música, no? Jo moltes vegades aquests dies, molta gent s'ha preocupat per què faré a partir d'ara, no ho sé, però el que m'importa molt més és haver perdut un amic, no pas el fet que Sau ja, diguem-ne, no continuï, etc. No? Quan hi ha una relació d'aquesta magnitud, doncs eclipsa tot l'altre, no? La feina, fins i tot les cançons passen a ser accessòries. No? Es pot heredar?
Sau. Va morir el Carles Sabater i tu vas anunciar-nos la mort de Sau. És que és una qüestió de respecte, no? De respecte al Carles i fins i tot del respecte a mi mateix. Mm. O sigui, Sau, nosaltres anomenàvem Sau aquella química, aquella màgia, ens agradava dir que hi havia quan tots dos ens estàvem plegats fent música, no? Esclar, això no podrà tornar a ser, aleshores Sau no podrà tornar a ser. Digue'm una cosa, com era el Carles Sabater? Perquè el Carles sempre deia que Sau era un cas a part i que ell s'interpretava a si mateix, deia, jo sóc com sóc, no? Sóc així. Com era? Era una persona, en el fons, molt introvertida, molt tancada en si mateixa, no? I molt reservada. Però alhora, no sé, clar, jo sóc molt poc objectiu, no? Jo sempre vaig definir com el millor company de viatge que jo podia tenir, no? I vau fer molts de viatges, eh? Molts. Van pilot. Però a mi, com a viatge, diguem-ne, vital, no? Uh-huh. Era una persona que es feia... Era conscient de que... O sigui, vull ser agradable, no solament ho era, sinó que a més tenia la intenció de voler-ho ser. I això s'agraeix molt, sobretot en un món que es viu nervis, no? De vegades estàs en un concert, no tots els concerts van bé, de vegades hi ha moments de mal rotllo, no? I era una persona que tenia l'art de saber estar, no? Uh-huh. Era una de les coses que el caracteritzava més. Uh-huh. En Carles parlava de l'heroi contemporani i deia que l'heroi contemporani doncs, és un home delicat, és un home seductor, però en canvi ell la fama la portava molt bé. Sí. Què tenia d'heroi contemporani el Carles? Esclar, és que no ho sé, perquè això... Crec que ho pots valorar més si el veus les coses des de fora, no? Esclar, jo personalment el veia més com a ser humà, no? Uh-huh. El Carles Estrella no el vaig conèixer. Jo coneixia un amic meu que no era ni Estrella ni es comportava com a Estrella en absolut. Tampoc crec que ho fes de cara fora. Però a mi em costa molt valorar aquestes coses, no? El que sí que vull dir és que era una persona que acabava amb un concert i hi havia una eufòria, per haver fet concerts, doncs, van tenir els de persones una eufòria, feien visos i més visos, i al final, deia, segur que ho han fet bé, no? Jo tenia un punt d'autocrítica tan important que això ho feia un professional, diria, únic. Uh-huh. A l'escenari, ell era conscient del seu carisma, però feia com si no en tingués gens, no? I se'l treballava, i treballava el moviment d'escenari d'una forma increïble. La veu, la progressió que va tenir ell, com a cantant, des del principi fins al final, va ser increïble, no? Una persona... Era un professional íntegre, en aquest aspecte, no? No, digue'm. No, i respecte a això, diguem, del concepte d'heroi, jo crec que ell... Tampoc li agradava massa, no? Jo crec que era una... No, mai es va considerar... Moltes vegades llegíem uns revistes o articles que publicaven sobre nosaltres, i ell, doncs, estava considerat, doncs, moltes vegades com una persona, doncs... un galant, un tio guapo, un tio sexy, i no li agradava gens, no? De fet, a tu et donava el protagonisme quan havíeu de trobar-vos amb els mitjans de comunicació. Sí, no? Sí, era allò... Potser, davant de quines situacions, sobretot amb els mitjans, potser jo tinc una mica més empenta. Però en altres situacions era al revés, eh? Uh-huh. Era molt curiós, en altres situacions... Normalment, el que fa més ben preparat aquell moment era el que deia, avui em toca millor. Treure l'espasa i barallar-te, de cometes, barallar-te, no? Però enfrontar-te moltes vegades als mitjans, depèn del meu moment, depèn del mitjà, de vegades en concerts, sobretot si eren concerts una mica peluts, doncs ell agafava molt més, ell dominava molt més l'escenari que jo, evidentment. Aleshores, moltes vegades ell, fins i tot a mi, m'havia aconsellat, m'havia ensenyat moltes coses de com estava l'escenari, no? Uh-huh. Llavors sempre estàvem, i un moment per cadascú, no? Ja que parles de l'escenari dels concerts, ell sempre deia que en un concert, dalt d'un escenari, ho donava tot, i que després, quan baixava, diguem que es trobava fins i tot en moments de soledat, que es trobava sol. Com l'omplia després aquesta soledat? A veure, quan tu estàs en un concert i és que et buides, i en Carles puc donar fe que és un home que no es deixava res dins, no? Que fos el concert que fos. No? Uh-huh. No, no, a vegades parlem d'aquests concerts que havíem fet al Palau Sant Jordi o les festes de Marcel·lany 91. A mi altres persones, no, un poblet, una festa major, que potser hi havia 500 persones, doncs era igual, no? I, evidentment, després hi ha un moment que un es queda sol i diu, bé, i ara què, no? I aquest moment de soledat. El que passa que teníem el costum moltes vegades d'estar i ens agradava molt compartir els moments de després del concert amb la gent, no? Amb la gent que ens havia vingut a escoltar. Uh-huh. Ens agradava molt. Una mica baixar del pedestal, no? I tocava peus a terra i dius, escolta, què us ha semblat el concert, etcètera. I més, clar, molts anys vas coneixent la gent, no sé, la Marta, no? Vull dir que et coneixes a base de molts anys i com estàs, i
És la mica manera de tornar-te a integrar en un món més normal, no? També va bé per no creure't que pel fet que estàs a dalt d'un escenari ets més important que Slutsky, no? Per tocar de peus a terra. Sí, sí, quan s'acaba el concert tots som iguals. No? Tu i ell teníeu el refugi de la creativitat. Digue'm d'on surt una cançó com Boig per tu, una cançó que s'ha convertit en una de les més emblemàtiques de Sau. Jo crec que a la vida hi ha moments d'usos, no? Hi ha moments que hi ha crisis personals i aquests moments ens surt la creativitat es dispara, no? Si jo, per exemple, vaig dir que s'ha mort el Carles, he estat enganxat al piano i és una cosa que no pots fer res. I potser són cançons que no em faré mai res, yeah. Però és una necessitat, no? Uh-huh. Aleshores, aquella època, nosaltres havíem passat per... Les comissions de Sau van ser molt difícils. Havíem passat per èpoques realment molt dures, no? I vam aconseguir fer una sèrie de cançons, entre elles el Boig per tu, que és una mena de... O sigui, fem el que te l'has dit. Realment no te sentes si us van de fer una cançó. No, jo t'ho parlava, un dia vaig portar una música i el Carles va dir, és collonuda, posem-nos a treballar aquesta cançó, amb sigui, pim-pam, i a la semblava que ens ho dictessin tot, no? Juntament que llavors les lletres no les feien juntament amb un Joan Capdeviola. Uh-huh. Em semblava que, és que a més a més, podíem haver fet 20 estrofes, no? Yeah. Allò que és tan fàcil, no? Són cançons que surten soles, no? En canvi, hi ha cançons que passes un any treballant-les i encara, quan acabes encara no estàs del tot satisfet. Jo us proposo que ara mateix recordem Sau, recordem aquest Boig per tu i recordem el Carles Sabater. Una de les cançons, una de les moltes cançons de Sau, una de les més emblemàtiques. En Lluís Gozzo, el Carles posava la mateixa il·lusió en els projectes teatrals que en els musicals? Sí. No, crec que no, que fes una diferència molt profunda dins del seu, diríem, dins de la seva ànima, entre totes les formes de comunicar-se mm-hmm. amb el públic i totes les formes d'expressió. No? Com el recorda? Molt bé, però bé, Carles va ser un, quasi diria... Quan va morir en Carles, jo vaig dir que havia mort el primer actor del teatre musical català, no? Uh-huh. I és així. O sigui, era un home que per condicions psicològiques, perquè tenia una talla psicològica molt, molt madura a dalt de l'escenari, per talla física, perquè era un home guapo sí. i superimplantat, uh-huh. vocalment, com ha dit en Pep, era un home que havia fet una evolució tremenda. O sigui, actualment uh-huh. estava preparadíssim per cantar qualsevol tipus de partitura. Sentit de l'humor molt fi. En Carles, a mi el que em fascinava, a més de tot, era el sentit de l'humor. O sigui, una ironia, una miqueta britànica, una cosa de vegades, un tipus de gestualitat una mica surrealista, que a mi em feia riure molt, no? Uh-huh. I això dalt de l'escenari, a baix de l'escenari, doncs un home molt senzill, molt seductor, un home que volia sempre que estiguessis bé amb ell, uh-huh. i per tant sabia fer-ho, sabia fer que et sentissis com
com sempre ben atès. Per ja. No? I tu, Marta, tu vas coincidir amb ella a l'Institut del Teatre, però també ho recordem a la sèrie de TV3, Sitges. Com el recordes? Mira, ara parlava en Joan Lluís i estava pensant... És que és veritat, vull dir, era una persona entranyable, amb un sentit de l'humor meravellós, reies molt. Era una persona agradable, senzillíssim. Clar, els companys que l'havíem conegut a l'Institut del Teatre, quan ens va dir que havia format un grup i que els anéssim a veure i això, doncs... jo recordo un comentari que li vaig fer, va ser de... Bueno, espero que ara, no, al ser una estrella de rock, no et converteixis en un cregut. I realment mai va ser així. Jo, Carles va ser sempre una persona absolutament normal, encantadora. I realment, abans ho parlàvem, no? era un seductor, però que no ho jugava. Vull dir, era una d'aquestes persones que et sedueixen per la seva manera de ser. No? Com a company, fantàstic. De veritat, era... jo recordo el primer dia que vam gravar junts a Sitges, que em sembla, si no recordo malament, era la primera seqüència que li gravava, i estava molt nerviós i vaig dir, ei, tranquil, però si tu això ho portes... Perquè feia temps que no... que us dedicàveu a Sau i que no tocava molt el tema, la interpretació. I vam acabar la seqüència i ens vam mirar i vam dir, ho veus, i va dir, ostres, molt bé, vull dir, molt maco, era una persona, de veritat, que per tot l'equip, que tu en el teu equip també tens una perruquera que formava part del nostre equip, per tot l'equip, tant actors com des de producció, des de tots els que vam formar, maquilladores, perruqueres, tots els que vam formar part de Sitges, quan ens vam enterar de la seva mort, doncs va ser molt... No ens ho creiem, vaja, encara no... jo almenys no m'ho crec massa, no? I ens va venir una cosa al cap, jo no sé si a tots, però a molts sí, era que l'únic que havia mort en aquella sèrie era ell, i per casualitat, perquè això és una casualitat. I a la vida real, doncs, també. Quan ens vam trobar dient-li adéu, doncs, el primer que ens va venir al cap és se'n ha anat i se'n va anar, també. I bé, jo el recordaré tota la vida amb molt carinyo, perquè era una persona molt carinyosa, que estimava la gent, i però sense empalagar, era una persona que li sortia de dintre, una persona, un bon company, un company que era generosa en escena, era generosa fora d'escena, era una persona admirable. Enric i Marta, com el recordareu vosaltres, el Carles? No sé, són tantes coses que sempre tan agradable, sempre tenia una paraula amable per tothom. Feia sentir, doncs, no sé, que estaves al... Doncs que no hi havia els dos nivells que la gent veu quan és artista amb el que és el públic, no. És a dir, després parlaves amb ell i et feia sentir molt bé, que eres un més del grup. Quines sensacions us produïa veure el Carles, veure Sau dalt d'un escenari? Era immens, o sigui, la sensació eren múltiples, no? Perquè la veritat és que quan començàvem una gira ja estaves pendent de quin calendari doncs, era que tocaríem, pel, almenys per Girona, que és per on estic jo, no? Aleshores, doncs, sempre feia molta il·lusió, doncs, pensava, doncs, oi, aquest any, doncs, toquen 4 o 5 bolos, així és. I aleshores, doncs, amb ell, a nivell artístic, jo personalment no el vaig conèixer, però, no sé, transmetia molta cosa, no? Els que estàvem a baix, la veritat és que, no sé, cada cançó tenia la seva gesticulació, moltes coses, moltes. Pep, molt crític amb els crítics, dèiem abans. Per què? Perquè la crítica va ser bastant dura, va ser bastant dura, en Sau. És a dir, mentre es destacava la importància popular que tenia, bueno, va ser el primer grup de pop cantat en català que va generar un fenomen de fans tan gran i tan important, vull dir, com qualsevol altre mercat musical, doncs, Gran Bretanya, França, que també n'hi ha, doncs aquí no en teníem, de gent cantant en català. I el que s'havia generat amb els cantautors no era el mateix, que no pas, vull dir, un grup així, com un fenomen de fans tan fort, de seguidors que anaven a mort per tot arreu. I això, la crítica normalment acostuma a ser bastant negativa, perquè aquestes coses, quan hi ha veuen que hi ha molta gent i que és molt comercial, normalment tendeixen a fotre cops durs. I tu creus que ara la mort sobtada del Carles Sabater, a més tan jove, la mort de Sau, fa que tant el cantant com el grup siguin un mite? Jo crec que sí. Jo crec que sí. A veure, vull dir, clar, tens un mite, que tens el Michael Jackson, la Madonna, Prince, doncs va bé, doncs aquí a nivell de Catalunya, avui el Carles Sabater era un mite. Per què? Perquè es va morir jove, guapo, amb plena creativitat, en un moment deliciós de la seva carrera,
I a més era l'estrella amb més glamour que hi havia al rock català. Vull dir, les coses com són. Ja, el cantant dels Pets és un gran comunicador, el del Sopa de Cabra pot ser el més rockero, l'altre no sé què. Ell era el que es movia sobre l'escenari com una veritable estrella del rock. Jo sempre he dit que per mi era un actor quan estava a l'escenari. Mm-hmm. És a dir, estava interpretant el paper de l'estrella del rock. Mm-hmm. I feia els moviments de cadera, aquells cops de culs, aquells crits, aquells... Ho feia exactament igual que les grans estrelles del rock. I demà al Palau Sant Jordi de Barcelona ret homenatge a un concert multitudinari que li dedica al món artístic, del que en Joan Lluís Botzon és el director artístic. Com planteges el concert de demà, Joan Lluís? No, jo no sóc el director artístic. Tenia entès que ajudat, sí? No. He ajudat en Pep, que ha estat l'home que l'ha gestat aquest concert dintre del seu cap i que ell l'ha tingut sempre en tot moment molt clar. He posat, diríem, la meva experiència, el meu ofici, per coordinar, perquè això, diríem, sortir sense entrebancs, perquè per vehicular d'una forma que surti àgil, que no hi hagi parades inútils, que hi hagi un ritme progressiu. I com l'heu plantejat? Però això és un concert, i l'ànima d'aquest concert és l'absència d'en Carla, que ve a ser substituïda per tots els seus amics que canten les seves cançons amb la seva banda. O sigui, és bàsica i diria gairebé únicament un concert de sau, en el que la veu d'en Carla és substituïda per la veu d'amics com la Luz, Casal, com en Lluís Llach, com l'Adrià Puntí, com tot el cartell, que ara no m'extendré a dir. I hi haurà, lamentablement, també una baixa importantíssima demà, i dolorosíssima, que és la de Marc Grau. Que avui han enterrat. Marc Grau estava en el cartell, un home, un dels grans promotors de música, un dels grans guitarristes, un home de la música, del rock i també del teatre. Marc Grau ha actuat en Bagulló com a la nit de Sant Joan, en el Teatre Romea, durant diversos mesos. I demà no hi serà, o sigui que serà un dia doblement trist, perquè a part de recordar la veu d'en Carles, la presència d'en Carles i la imatge d'en Carles, doncs també no farem aquest buit. Però el que et deia és que jo no he fet una posada en escena, no era el moment ni era el lloc de fer una posada. Bé, has col·laborat, que ja és molt. He col·laborat i he ajudat a fer un concert fluid i divertit, del qual la paternitat i la idea és molt bé. Hem de posar el punt final, però jo no vull acabar sense preguntar-te, donat que demà serà el primer cop que estaràs sense el Carles al teu costat, tret de quan estaves amb la banda del bar. Estaràs molt ben acompanyat, però sense el Carles. Què li diràs des del més profund dels teus sentiments, Pep? Que per ell, que des de la primera nota fins a l'última... Jo crec que demà és una festa amb la qual crec que hem de tenir un plat de gent i l'objectiu és, bàsicament, és dir-li públicament moltes gràcies al Carles pels anys que ens ha permès estar bé i tot, per tota la música que ens ha deixat, no? Crec que és una mica això, jo és el que penso jo fer durant tot el concert. A quina hora, el concert? A les 9 del vespre. A les 9 del vespre, al Palau Sant Jordi de Barcelona, el Carles Sabater deia que un dels moments màgics d'un escenari era quan tot el públic que hi havia baix doncs cantaven les lletres de les cançons de Sau. Esperem doncs que aquest moment màgic també es produeixi i, Carles, el concert de demà va per tu. Gràcies a tots per haver-nos acompanyat. Gràcies. Fem una pausa i ara mateix tornem ràpidament. Gràcies, fins ara.